m'he dit Cristina Marín, Palomar, treballo al taller Baixcamp i aquí fem pues, espelmes, sabons i ara pues, amb tot això del Covid no podem sortir del taller, només que caminar. I això pues, ho portem bé ni malament, però costa. Costa de portar això del Covid-19 aquí al taller. Estan separats, a distàncies, treballem... Jo treballo sola, bueno, treballo sola amb els companys, però cadascú està en la seva taula. Perquè si no s'estan junts, clar, això se pega. I vaig estar uns dies, perquè una noia d'aquí del taller va agafar el Covid-19 i vaig estar 15 dies a casa, tancada, confinada. No em pensava que jo, amb la discapacitat que tinc, ho portessi tan bé com ho porto. A mi faltava el taller per haver de treballar, perquè a mi m'acostava molt. Hosti, estàs a casa, no pots sortir al carrer. El taller és la meva vida. Vull dir que en sèrio, porto molts anys al taller i estic molt contenta, contentíssima d'estar aquí al taller Baixcamp. Jo necessitava vindre aquí a distreure amb els companys, monitors, psicòlegs i tot. Fins i tot el senyor Jordi Iglesias baixava a feina a casa meva. Baixava a feina, jo la feia i llavors el meu cap ja estava una miqueta més distret. Però clar, s'acabava això, doncs Jordi, porta'm això, que no sé què, que no sé quantes. I el pobre home havia de baixar, però molt bé. Al final ho vaig portar molt bé.